Estem avui en l'assut de la sèquia de Tormos, una de les 7 sèquies del Tribunal de les Aigües i que, arran de la seva declaració com a Patrimoni Material de la Humanitat, va rebre també la consideració i catalogació com a bé d'interès cultural, per tant, té la màxima protecció dintre del que és el patrimoni cultural valencià. L'assut és, com moltes altres paraules característiques del regadiu valencià, una paraula que deriva de l'àrab, significa justament això, atzut, que és una barrera, una presa que fem, que construïm enmig d'un cabal, d'un curs d'aigua per a derivar el seu cabal. Els assuts estan disposats al bell mig del curs fluvial i tenen una disposició obliqua, generalment perquè deriven l'aigua cap a un dels seus costats. En algunes ocasions, els assuts també tenen una forma d'arc perquè el que fan és derivar aigua cap a una i l'altra banda del llit. La construcció dels assuts és una construcció des d'antic. Utilitzava canyes, utilitzava terra, utilitzava pedres, utilitzava brossa per a fer una barrera, un mur de contenció que situaven per a derivar l'aigua. Amb el pas del temps, sobretot a partir dels segles XVI i XVII, aquestes construccions es van reforçant amb un altre tipus de materials, una argamassa molt més consistent i la utilització, sovint a partir del segle XVIII i del segle XIX, de grans carreus de pedra, alguns fins i tot anclats, alguns en grapes, per a construir, fer una construcció molt més resistent. I tot i això, veurem com al pas del temps també en algunes revingudes han tingut alguns desperfectes i algunes modificacions sobre la seva estructura. I així, els assuts que tenim en l'entorn més proper, a el que és la vega del riu Túria, són assuts que fan entre 70 i 90 metres de longitud, és a dir, és una construcció significativa, tenen una amplada entre 6 i 10 metres i poca altura. Aquestes construccions de pedra estan, a més, reforçades darrerament, en els últims segles s'han reforçat amb allò que anomenem escales o escaletes, que és una mena de contrafort que tenen a la part de revestida de l'aigua per a, d'alguna manera, contenir la força, la empenta de l'aigua i al mateix temps també facilitar el que és la revinguda i la circulació d'esta. Normalment, tots els assuts disposen en un dels seus extrems d'un element que és cabdal, que són allò que anomenem les goles. Les goles són comportes que permeten l'entrada de l'aigua que se deriva per l'assut, però si es produís un augment considerable de la captació d'aigua, torna al riu a través d'un element que acompanya les goles, és l'almenara. L'almenara és un sobreeixidor que hi ha al costat de les goles, situat justament per a retornar aquella aigua que no correspon a la captació que ha de fer cadascuna de les sèquies i que són el punt d'inici, de començament dels sistemes hidràulics. Aquestes goles són un element important, d'ahir que en moltes ocasions es construïra just a sobre un element que anomenem la casa de comportes i que permet, d'alguna manera, establir una garantia de manteniment del que són les proporcions del que és la pròpia estructura d'entrada d'aigua a la sèquia.